Les edificacions aixecades fins l'any 1900 hauran de passar a l'inspecció tècnica d'edificis abans del 31 de desembre. Segons el cadastre, l'Ajuntament de Manacor espera els expedients de 1.539 finques. A dia d'avui, però, només 105 propietaris, un 7% del total, han presentat l'informe que atorguen les empreses privades una vegada han revisat l'estructura de l'edifici, la cimentació, l'estat de les façanes, interiors, parets mitgeres, coberta o porxos. L'administració no se paga cap taxa per aquest tema, sí que és vera que els particulars han d'anar a un professional competent en aquesta matèria, que són arquitectes o operadors o enginyers industrials per edificis industrials, i evidentment hauran de pagar els honoraris d'aquest professional. No presentar a temps l'ITE comporta multes d'entre 600 i 1.500 euros i pot arribar fins als 3.000 en el cas dels edificis catalogats. És més interessant presentar l'informe que no està sotmesos a un expedient que ve a ser un expedient de disciplina, com si fos un expedient de disciplina urbanística, perquè aquest tipus d'infracció també venen recollits a la llei d'ordenació i ús del sòl de l'any 2014. El consistori manacorí remet cartes informatives als propietaris que estan obligats a presentar l'inspecció tècnica, però alerten que qui no rebi cap tipus de notificació no està eximit d'aquest deure.